Hola a tothom, benvingudes i benvinguts a un nou programa del Conviure. Estem aquí des de l'equip SER, un servidor, Oriol, i ben tornat, Ramiro, ben tornat. Una Moltes passada. gràcies, Oriol. Molt bona tarda a tothom. És un plaer tornar a estar aquí al programa amb vosaltres, acompanyant-vos en aquest espai d'acompanyament a tota la comunitat educativa. Avui, Déu-n'hi-do la tempesta que fa. Ramiro, esperem que no tinguem problemes tècnics, però a mi m'agrada molt la pluja d'estiu, bueno, em sembla maco. De fet, tot em sembla maco. Maco al matí, maco al lloc, maco al conviure i maco al compartir amb tu aquest programa, Ramiro. Maco és el dia i maca la vida. Així que respira, respira i respira. Us donem la benvinguda a un nou espai, a un nou dia, per poder acompanyar, per poder encarar un segon moment, oi que sí, Oriol? Un segon moment d'aquest acompanyament en el que estem més preparats per poder aportar recursos, per poder aportar una mirada d'acompanyament des de l'entorn educatiu. Recordeu que estem parlant de centres educatius, però que això està pensat per tothom, també per el lleure, també per tot allà on hi hagi un projecte socioeducatiu en acció. En aquests dies el que volem, en aquest segon moment del programa, és que sigui el més pràctic possible per abordar la nova situació que tenim. Així que, de fet, per fer això, avui hem demanat al Xavier Montferrer que estigui amb nosaltres. Ramiro, vas avisant al Xavier? Sí, l'he convidat a veure si pot entrar per donar-nos també una benvinguda a aquest nou moment. 4 setmanes ens esperen fins al 2 de juliol, si no m'equivoco, en el que tindrem també diferents convidats i convidades que d'aquí de seguida els podreu veure. Bona tarda a tothom que esteu escrivint al xat. Veig que esteu per aquí Olga, Laura, Roser, Jordi, novament també, Carmen. Moltes gràcies per la vostra presència, per la vostra companyia. De veritat que és un plaer tornar a estar aquí amb vosaltres. Tenim un repte important per aquests dies. Com diu el Ramiro, ara estem esperant el Xavier Montferrer, però de seguida us presentarem a les persones, amb l'Anna Carpena, la Lourdes Martínez i el Jordi Rodó, que estaran amb nosaltres aquests dies. I, com deia, tenim un repte important des de l'equip SER perquè volem transmetre molts més recursos i moltes més propostes perquè les pugueu portar a terme tant a nivell presencial en les escoles, en els instituts, com a nivell online també. I això ho veureu al final del programa també. Ja tenim aquí el Xavier. Sí. Hola, Xavier. Mentre obres càmera et farem gran. Hola, bona tarda. Encantat de rebre't. Sí. Bona tarda. Bé, sempre hi ha aquests petits entrebancs. Anem a veure, per mi és un plaer saludar-vos una altra vegada. Oriol, Ramiro, benvingut. I bé, ja deixem el dia 12 de maig, ja sembla que fa molt, són 4 setmanes just, en què vam iniciar aquest primer moment que fèieu referència. Un primer moment en el que vam tindre una sèrie de col·laboradors i col·laboradores a les que volem donar una vegada més les gràcies, perquè dèiem, a veure, el nostre servei de formació i desenvolupament professional del professorat havia rebut un encàrrec, si recordem, des de la Direcció General de Recerca i Cultura Digital, d'acompanyar els docents en aquells moments. No en va, el programa es diu Conviure i aprendre en moments de complexitat emocional. Jo penso que hem aconseguit en aquestes 4 setmanes, sempre dimarts i dijous, de 5 a 6 de la tarda, aquest objectiu, perquè dèiem una obvietat, els docents són persones, les persones també tenim un patiment, tenim una vida que ens envolta i tenim que acompanyar-ho de la millor manera possible. Aquest era l'encàrrec que teníem. Pensem, deia, que ho hem aconseguit amb una sèrie de col·laboradors extraordinaris, als que volem donar les gràcies. Tenim a la Mercè Parés la primera setmana, amb el seu interiorisme, la seva emocionalitat, molt propera en la mirada per acompanyar-nos. Va estar tota una lliçó de vida el que ens va fer. Vam tindre els Carles parellada, Porrini parellada, amb la seva xispa,
amb la seva connexió en el món interior de la seva pròpia persona i de les persones, així li dèiem, com des de dintre ens explicaven què els passava a ells i ens ajudava a entendre el que passava a nosaltres. Vam tindre la Elia López, amb una estructura que ens va donar molt clara, una claretat expositiva molt clara també, amb una mirada de parlar sobre les emocions dintre d'aquesta complexitat que tenen i ens va ajudar a entendre moltes coses. I vam acabar la quarta setmana amb un Antoni Giner que coneix molt bé el sistema, ha treballat en tots els estadis del sistema, ara està en la inspecció educativa i en les seves exemples, en les seves històries, en la seva claretat també expositiva que ens donava, ens ajudava a fer aquesta orientació cap al següent pas, cap al segon moment. Ell ens donava confiança i ens parlava també de que, bé, estem preparats. Hem passat unes setmanes, ara ens arriba un període, aquest segon moment, que reiteradament anem comentant, d'interacció. Interacció entre els companys, que ens trobarem als centres, interacció amb l'alumnat, interacció, com deies ara, també amb les famílies, tota la comunitat educativa. Amb quina intensitat? El temps ens ho dirà. Si hi ha molta intensitat, poca intensitat, de quina manera, però quin és el nostre paper, quina és la nostra voluntat? La nostra voluntat és, en aquest segon pas, ajudar, com deies, Ramiro, fa un instant, amb recursos, amb estratègies, amb algunes eines dinàmiques, d'alguna manera, perquè el professorat es pugui trobar amb aquests suports dintre de l'aula en les condicions que es trobarà, que ni seran tots els centres iguals, ni tots els docents ens trobarem de la mateixa manera amb la comunitat educativa i caldrà veient pas a pas com ho fem. Tenim per davant 4 setmanes. Començarem avui amb l'Anna Carpena, la companya Anna Carpena, docent d'una llarga experiència i trajectòria en educació. Per mi és un model d'educació i sempre la faig sortint les meves referències quan tinc ocasió. Una mestra del que és el terme de l'empatia, l'autoobservació. Veurem què ens diu avui dimarts i amb les preguntes que li podrem fer a través del xat i d'Odissea, si així ho considereu, perquè el dijous intentarà donar resposta a aquestes preguntes. Gaudim d'ella i de tots dimarts i dijous. I després vindran unes altres persones, la Lourdes Martínez, el Jordi Rodon, que veureu també com des del dinamisme ens van aportant idees, suport i ajuda. De fet, Xavier, perfecte, perquè tot just hem preparat un petit vídeo amb totes elles per poder veure una miqueta un petit tastet del que ens espera aquestes setmanes. Així que agraïm-te molt la teva presència. Donem pas a aquest petit vídeo perquè les puguem tastar ara i seguim en aquest programa. Moltes gràcies. I que vagi bé. Adéu. Si bé se sap i es té assumit que educar és la gestió de la incertesa i se sap i es té assumit que educar vol dir emprendre un camí del qual saps la sortida però no saps on et portarà, resulta que aquests moments, aquest camí està per freçar, aquest camí encara no s'hi ha passat, el que ocasiona una preocupació i una certa temença per no saber clarament com s'ha de fer el camí, com s'hi ha de passar, com s'hi ha d'avançar, com s'hi ha de caminar perquè la canalla no hi prengui mal. El primer que cal és conèixer el teu propi cos, perquè és la manera de poder acompanyar millor el cos dels infants. Si jo estic bé amb mi mateix, podré donar sentit al que ells em aniran dient contínuament. Hi ha una cosa d'aquestes, no sé qui la va dir, però allò que quan teníem les respostes ens han canviat les preguntes. Per tant, penso que és un moment en el qual necessitem noves preguntes, ens hem de fer noves preguntes. Doncs, amb aquesta petita benvinguda, donem pas a l'Oriol, que s'està preparant tot just ara, imagino, per poder parlar amb l'Anna Carpena, que és la nostra convidada d'avui. Moltíssimes gràcies, Anna. Oriol, ho tens? Endavant. Doncs ja som aquí a l'espai d'entrevista, avui amb l'Anna Carpena Casajoana, mestra de primària tota la vida, fent anglès, fent educació especial, però molt dedicada a les tutories.
De fet, portes més de 20 anys en l'àmbit emocional, vas estar al departament que vas fer el programa d'emocions i desenvolupament personal del professorat. Estàs a la Universitat de Barcelona, en el comitè científic, i has fet molta formació, has donat classes a postgraus, a màsters. Gràcies per aportar avui la teva mirada en uns moments d'entrada i de retrobament amb l'alumnat. Gràcies, Anna. Bé, les gràcies les dono jo també. Em sento realment molt honorada que creieu que jo soc capaç, tinc la capacitat d'aportar ni que sigui una engroneta en aquests moments per facilitar aquests moments tant al professorat com a l'alumnat. Em sento molt agraïda. Agraïts nosaltres per tot el que pots aportar. Anna, i precisament de l'entrada a l'escola i d'aquest retrobament et vull preguntar com veus tu aquesta entrada a l'escola i tot el que l'envolta i el que ens podries comentar així d'inici per començar aquesta entrevista. A veure, jo ho centraria amb el que recomana la ONU en el Directori per a la reapertura de les escoles, publicat el 30 d'abril, en el que diu que un dels aspectes per al retorn a l'escola és posar més atenció al benestar de l'alumnat. Fixa't que diu més atenció. És a dir, ja n'hi posàvem d'atenció, però ara n'hi hem de posar més d'atenció en el benestar. Això és un marc que ens diu com haurà de ser l'entrada a l'escola. Molt bé. I a partir d'aquí, Clar, jo m'imagino, per exemple, que necessitem acompanyar i per a aquest acompanyament necessitem, per exemple, certa empatia. Necessitem veure que hi ha aquesta situació a l'escola amb els nanos i que ara és una habilitat clau pel professorat en aquests moments. Sí, efectivament, és del que intentaré avui que sigui la meva xerrada. La meva aportació és a partir d'aquesta empatia necessària per poder tirar endavant el que és lògic. O sigui, ho diu l'ONU, però és que és lògic. Jo, fent un seguiment de tot el que heu fet fins ara, en totes les altres sessions, veig que ja és el mateix camí. O sigui, jo continuo el camí, perquè què ha sigut les primeres sessions? Parlar de la vida interna de cadascú, com ens podem arribar a regular pel nostre propi benestar, aquesta vida interior. Doncs aquesta vida interior ens prepara per poder connectar amb les altres vides exteriors. Si no sabem desangoixar-nos, si no sabem conèixer-nos, si estem sota segrests emocionals, poc podrem apropar-nos a les emocions dels altres. Per tant, és aquesta continuació, no? I per tant, jo el que vull dir és, a veure, des d'una mirada empàtica, aquesta estona que faig d'aportació, des d'una mirada empàtica que podem fer per les criatures, no? Que, precisament, perquè pugui ser per les criatures, primer ha de ser pel professorat. És a dir, si no ets empàtic amb tu, poc podràs ser empàtic amb els altres, no? Ens comencem per aquí. I com aconsegueixes treballar aquesta empatia del professorat, també de l'alumne, o aquestes mateixes recomanacions de posar més atenció a l'alumne que deies de la ONU, si pots anar a aquestes concrecions, a aquestes orientacions, a aquests recursos, si pots aportar en aquest moment. A veure, per saber què necessiten les criatures, l'empatia ens porta a comprendre i a sentir l'altre. Aquesta és la primera definició que jo voldria fer, perquè n'hi ha moltes definicions d'empatia i emmarco com la veig jo, perquè és el que em referiré. Empatia és comprendre l'altre i sentir l'altre. Només comprendre no és una empatia completa, és comprendre i sentir, que mai sentirem completament com sent un altre, més aviat serà com un ressò del seu sentiment en el nostre, no? Però és comprendre què necessiten i comprendre què senten i sentir què senten i sentir les seves necessitats.
Això em va portar a començar a parlar amb criatures que els preguntava tens ganes de tornar a l'escola? I després els preguntava el per què, no? I han sortit diferents coses, com tenen ganes de tornar per aprendre, tenen ganes de tornar per estar al costat del professorat mentre els ensenya, que no hagi de ser a través d'una pantalla. També diuen que tenen ganes de que el professorat no els estressi, que el professorat no vagi estressat per recuperar tot el temps perdut. I un em deia que es posin al nostre lloc. Però sobretot, la transversalitat, allò que han contestat tots, és veure els amics, estar amb els amics. Aquesta és la necessitat central i és a la que jo donaré més voltes. Aquest estar amb els amics, aquesta necessitat de col·lectivitat, perquè humanament som gregaris. I llavors, esclar, què fa el professor? Què pot fer el professorat davant d'aquests neguits de les criatures, que pot ser molt frustrant, perquè necessiten estar amb els amics, però en quines condicions poden estar amb els amics? Ara i després al setembre no ho desconeixem, però més o menys ens ho podem, es comença a configurar, no? Com serà el setembre. Aleshores, això pot ser molt frustrant, no? I llavors, doncs, quin és el paper dels mestres? Hi ha professorat que reacciona, doncs, amb resignació. Jo això no és el que vull, això no és el que faria, però m'ho manen. I si m'ho manen, jo obeeixo. Això va acompanyat d'una apatia, d'una desmotivació, acompanyat d'emocions d'angoixa, de tristesa i fins i tot de ràbia. Un altre posicionament per part del professorat i que és el desitjable i que a partir de totes les sessions anteriors hauria de ser possible, que és l'acceptació també de la situació, però una acceptació activa, amb creativitat, amb objectius que faci que el professorat estigui motivat. De quines emocions va acompanyat aquesta altra actitud? Doncs d'esperança, fins i tot d'alegria i d'amor. Per tant, aquesta és la porta d'obertura per poder assistir a les necessitats que tenen les criatures. Fixa't que una de les actituds comporta hormones de l'estrès. L'adrenalina, noradrenalina, cortisol, sobretot cortisol, que és la que relaciona amb l'estrès emocional. I l'altra actitud, la que proposo, és la que fa secretar hormones del benestar, la serotonina i la dopamina. És a dir, la del desig, l'hormona del desig, la del voler i la reguladora d'estats d'ànims positius. A veure, de cara a aquesta realitat, jo pregunto què hi podríem fer, no? Per mi és important, Anna, parlaves, primer de tot, que interessant perquè situaves en aquestes fases de complexitat emocional també el moment del professorat, no? Respecte al moment actual que hem d'abordar i que hem d'afrontar. Perquè dèiem, no? Primer pot haver-hi la negació, després la resignació, i tu has parlat de totes aquestes emocions, de la ràbia, fins i tot que és molt curiós, però que et pots anar a aquestes energies, no? Et pots anar a la ràbia i et pots anar al desànim, que és una energia totalment diferent, no? Però com connectar amb aquesta acceptació. Nosaltres, per exemple, dèiem que era molt important connectar amb la tristesa, no? Per poder passar aquesta acceptació, està clar que hi ha una tristesa, no? Perquè amb la intensitat de la ràbia, de la indignació, és molt complexa sanar i posar-te a abordar el que hi ha. Si connectem amb la tristesa, de seguida aquesta tristor veiem que darrere què té aquesta família de l'estima, no? Aquest amor, aquesta confiança, aquesta esperança. No? I és clau poder-nos connectar amb això al final. Per què estic indignat? Perquè m'importa el que faig. I això em porta una tristesa, perquè no puc fer com m'agradaria fer-ho. Però el que hi ha darrere és aquesta estima. Per tant, podem crear, podem potenciar tot això i al final fer la feina des d'aquí. No? Una mica anaves per aquí.
I sota el nostre parer també, i t'ho pregunto ja a partir d'aquí, aquesta emoció i aquest discurs es tradueix en comportament, es tradueix en acció, es tradueix a accions concretes que puguin fer el professorat o actituds concretes que puguin prendre el professorat que els ajudin a abordar en aquest moment. No només professorat, també famílies, però que els puguin abordar, que els puguin ajudar, a abordar aquests moments. Sí, aquí jo voldria aportar, fer unes aportacions per reflexionar i també recursos per poder aplicar. I de cara a la reflexió, jo el que convidaria en el professorat per nodrir aquesta esperança a la que faig al·lusió, que és que se n'adonguin que durant aquesta pandèmia han tingut una actitud constructiva que ha enfortit relacions. En alguna ocasió han construït relacions, altres ja estaven construïdes però les han enfortit. S'han creat vincles, no només amb l'alumnat, sinó amb les famílies. S'han creat, enfortit relacions, vincles i han donat un missatge a les criatures de que moltes han tingut una visibilitat que dins del grup molts nens queden diluïts. I han estat tractats de tu a tu. I els nens han rebut un missatge que són importants per ells mateixos com a persona i que el professor o la professora els importa el seu benestar, no només el seu aprenentatge. I això és fantàstic. I el professorat amb el que he parlat se'n senten satisfets i orgullosos d'aquest paper que han tingut. Per tant, és dir, continuem-lo, no? Es tracta de continuar aquest tu a tu, aquests vincles que s'han creat, continuar enfortint-los. S'han adonat també el professorat que l'escola, que a vegades es diu i sembla que és una cantarella que no se sap ben bé què vol dir, que l'escola és una escola de vida. I durant aquests dies ha sigut una escola de vida, perquè la vida s'ha portat a l'escola a través de pantalles, però ha arribat a l'escola, no? Per tant, es tractaria de continuar justament el que ja està començat i que els ha fet sentir bé, els ha donat plaer al professorat començar per aquest camí, no? A veure, aleshores, però també alhora hi ha gent que té una certa prevenció i que això dona inseguretat, perquè continua sent deixar la zona de confort que et causa perill o sentiment de perill, no? Però també el que vull dir és que han pogut adonar-se que és possible flexibilitzar els continguts, crear-ne de nous, que han pogut fer canvis i que tot això és possible. I jo diria, per què no ara pot ser un bon moment per espigolar continguts, per espigolar. I s'ha començat a fer, doncs per què no? I això són objectius, els objectius de canvi que motiven i que crea aquesta dopamina necessària per tenir aquesta il·lusió per continuar, no? I de cara als recursos, directes per les criatures, que són alhora pel professorat també, i que es necessitarà la complicitat de la família. I el situo en dos àmbits. Un és la paraula i l'altre és la corporeïtat. Començo per la paraula. Per poder desenvolupar la paraula en aquest nou context, en primer lloc cal crear una atmosfera de calidesa propera que convidi a la comunicació. I es necessita la coneixença de les criatures. Què vol dir la coneixença de les criatures? Que és la persona tutor o tutora que ho ha de fer perquè és qui els coneix. Aquesta primera benvinguda. Què passa? Que quan es comença un temps nou, si es comença l'ESO i ja no es pot tenir les tutories que es tenien d'abans, si hi ha un canvi d'etapa, haurà d'haver-hi un pont, un traspàs que sempre es fa
però que aquesta vegada demana molt més fixar-se en les emocions, un traspàs de les vivències emocionals d'aquestes criatures. Per tant, qui dongui peu a la paraula d'aquestes criatures ha de saber qui té al davant. I també vol dir conèixer quins dols han passat, quines peripècies ha passat la família, quina tristor, quins desequilibris, quines vivències han tingut les criatures. Val? I aleshores es tracta d'obrir paraula, que els nens tenen ganes d'estar amb els companys i per tant tenen ganes de comunicar. Tenen ganes de comunicar i resulta que aquesta comunicació alleugereix, relaxa, és sedant. Parlar seda els estressos, seda els neguits. El professorat no som terapeutes, ni n'hem de ser, no ens toca. Es tracta només de proporcionar un canal en el que es pugui transcórrer per poder-se comunicar. Comunicar què? Bé, és per començar amb obert com esteu, com us sentiu. Tenint en compte que si és el setembre, el que els portarà a parlar és de les últimes vivències, que són les de l'estiu. I el confinament, una miqueta de sort, i tant de bo, quedarà lluny. Però sabem que aquest confinament ha deixat petjada, aquest confinament ha deixat empremta. Per tant, l'hem de recuperar. Si els nens no el treuen, l'hem de fer treure nosaltres. Val? I ja sí. Només dir això que estaves dient tu, perdona que t'he tallat amb això del micro, però serà important fer-ho amb temps també, no voler-ho fer el primer dia, no? Que a vegades, doncs sí, dediquem els 2 primers dies a parlar d'això, no, perquè venen d'una vivència a l'estiu, venen d'haver-ho tancat a la motxilla, vull dir, serà molt important entendre que això és quelcom que és de forma continuada durant molta part del curs i que, a més, és d'aprofitament pedagògic. És a dir, que això ho portem a un aprofitament pedagògic, que no és que ho haguem de fer només per fer, no? Sinó que, a més, li donem un sentit pedagògic. Sí, lliga amb el que em deia aquell nen. El professorat que no vagi estressat per recuperar allò que no s'ha fet. Hem de partir d'aquestes vivències i d'aquest temps de comunicació per anar fent les altres coses. Per això dic que es necessita la complicitat de la família i el professorat ha d'entendre el pressing que té la família a sobre perquè els seus nens compleixin amb el programa. Per què? Perquè el tema aquest cognitiu té molt més pes dins del coneixement del que és el creixement de la criatura, té molt més pes que no pas el tema emocional. És així en aquesta societat, no? Per tant, s'ha de tenir la complicitat i se'ls ha de poder fer entendre. I el professorat tampoc s'ha d'enutjar perquè la família no ho entengui, perquè té la seva lògica que la família no ho entengui, no? I se n'haurà d'anar parlant també. Quines coses hauran de sortir? Doncs, què ha sigut el més impactant? Què és el pitjor que han viscut? Què han trobat a faltar? I què han après? Perquè durant aquest temps han fet aprenentatges també. Fer-los prendre consciència de que han fet aprenentatges, que han après. I si han sentit agraïment, que recordin l'agraïment. L'agraïment és un sentiment, és una fórmula social que sembla que quan diem gràcies no vol dir res més que això. El compliment d'una fórmula social. Però en canvi l'agraïment és un sentiment positiu que és molt important. Per tant, recordem moments d'agraïment. A qui han agraït? Què han agraït? I bé, com se senten en aquests moments també, de la retornada a l'escola, a part de tot el que han sentit anteriorment. I això vol dir que hem de respectar que es parlin de tota mena d'emocions, hem de respectar els silencis i hem de respectar el plor. A totes. Allò que surt d'entrada també, de dir no ploris, que no, això no fa plorar, ja ha passat tot o ja passarà. No, respectem el plor. Fem costat i prou. I després s'ha de poder parlar del tabú que és la mort. S'ha de parlar de morts i s'ha de parlar de la mort. Davant del...
No, perdó. Estava pensant en que aquest perdó, que és que pot anar... Ai, aquest dol. Estava pensant que aquest dol, precisament, és que el poden viure molt al costat. Jo conec casos de centres on treballem nosaltres que un tutor, per exemple, ha mort. Aleshores, és que tu trobaràs de sobte, ui, i tal persona no és el meu tutor, què passa, no? I això estarà en la comunitat, sí o sí, perquè ja no és només la situació de cadascú, sinó les situacions que en comú vivim, hem viscut o vivim. I respecte a la mort s'haurà de respectar les diferents interpretacions, els diferents rituals de cada família. Perquè hi ha qui parlarà del cel i hi ha qui dirà que ja s'ha acabat tot. S'ha de respectar, absolutament, i fer entendre als nens que cadascú entén la mort a la seva manera, la viu a la seva manera i que és respectable, que no surti cap nen de dir, apa, però què dius, no? Respecte a que aquestes converses poden donar peu a altra continuïtat dins d'altres matèries, jo faria un suggeriment també, que és que això pot donar peu a, primer com una pluja d'idees, no? Una frase, una paraula que resumeixi el que ha sigut aquest temps, acceptant-ho tot, encara que ens sembli bajanats. Algú pot dir, per exemple, humor, sentit de l'humor, riure, i pots pensar, i ara per què surts amb això? Doncs sí, la persona que ho diu té la seva causa, no? Acceptar-ho i després convidar a representar-ho, que tant es pot representar amb el cos, com inventant una cançó, com fent un dibuix, com fent un poema, com fer simplement un cartell, i això, com que suposem que només hi haurà la meitat de l'alumnat, això es deixa penjat, ho penja el tutor o la tutora ho penja, perquè l'altra meitat de grup, quan vingui, pugui veure els seus companys, què han viscut i què diuen. Aquest és un suggeriment. Els suggeriments que faig són pensant per primària, sempre els he fet per primària, però després venen de l'excel·lència del professorat que en fan les seves adaptacions. Cap avall, cap a infantil i cap amunt, cap a l'ESO, no? Per què? Perquè és el que ells dominen, amb el que ells treballen, i són capaços d'agafar una proposta i transformar-la. Per tant, aquesta també dic que es podria transformar. Què passa mentre s'està parlant? Mentre s'està parlant passen diverses coses. Una és que es recupera el sentit de col·lectivitat. L'altra és que és sedant. I l'altra és que hi ha una secreció de dopamina que dona autoconfiança, que crea sentiment de benestar, aquest benestar que ens parlava l'ONU. I tot plegat accentua el desig d'aprendre. Per tant, amb les famílies els podem fer entendre que el benestar porta a millors aprenentatges. I l'oxitocina. Hi ha una producció d'oxitocina, que és l'hormona de l'afecte, de la confiança i del relaxament. Del relaxament per poder justament aprendre i per poder conviure relaxadament. És molt important poder-nos veure a la cara, perquè sabem que se sap que de tota comunicació que produïm, el 55% del que capta l'altra persona, el 55% és no verbal. Per tant, estem comunicant molt més físicament que de paraula. I llavors jo aquí dic, a veure, necessiten veure's i per tant, començo a fer propostes concretes. Una és, a veure, per estar junts, per estar amb els amics, per veure els amics. El que no es pot fer és veure el clatell del davant. I la posició de les taules, que fa que només vegis clatells, de cap manera. És a dir, la disponibilitat de les taules, que això sí que es dona molt amb els petits, però que en canvi amb els grans costa més, perquè no es perdi l'atenció del professorat. És allò de canviar l'atenció si està en el professorat o està en l'alumnat. I és la disposició de les taules en cercle o en forma d'U. Perquè es puguin veure. Necessiten veure's. Volen anar a l'escola per veure els amics. Pensem que
la comunicació és entre cervells emocionals per sota del nivell de la conscient. Permanentment tenim un diàleg amb els altres cossos i amb les emocions de les altres persones. És un diàleg permanent que mantenim. En el moment en què ens mirem, els nostres cervells emocionals estan dialogant. Per tant, això no ho podem tallar, ho hem de permetre. Llavors, doncs, mascaretes es veuran i hi ha una cosa molt possible, que és que riuran. És que riuran. El riure conjuntament crea vincles. Crea vincles. I també es diuen, hi ha un neurobiòleg alemany que ho confirma, no? Els nens que riuen a classe aprenen millor. Una altra vegada, pels descreguts, pels que aquestes coses no se les creuen, no? Vull que el meu fill aprengui. Sí, però el teu fill necessita riure. Per tant, dediquem un temps a això, no és perdre temps, és guanyar temps, no? Sí? Doncs tanquem amb aquest titular, Anna. No sé si vols tancar amb una última frase o amb algun tema que t'hagis deixat, però tenim 30 segons, així que un minut, no et pressiono. Tanca, Anna, gràcies. Anna, sisplau, posa el micro. Queda la corporeïtat sense tocar, que jo volia fer una altra, que la faig en un moment, una altra proposta. Ens diuen que estarem en una emergència, com en venim d'una i entrarem en una altra emergència. Els nens necessiten tocar-se. Doncs fem-ho possible, ni que sigui 1 o 2 cops per la setmana, tenen una bata d'aquestes d'un sol ús i amb aquesta bata es poden fer massatges entre ells, i una altra cosa, no es tira enrere el treball cooperatiu. Tot allò que s'ha avançat en fer treball cooperatiu s'ha de mantenir. I s'ha de mantenir. I quan es treballa col·laborativament no es treballa només amb el cap, es treballa amb el cos. I una altra vegada es necessita la complicitat de les famílies i es necessita que la disponibilitat d'aquestes bates, no? De poder tenir bates per poder-se tocar, ni que sigui 1 o 2 cops a la setmana. Ells s'ho posaran pipa, disfressats d'aquesta manera. Això és ni més ni menys que treballar la intel·ligència emocional, part de la intel·ligència emocional, que hi ha qui diu que són competències toves. I no us ho creieu. Aquestes competències justament el que fan és enfortir a les persones, tant professorat com alumnat, en el seu creixement personal. Gràcies, Anna. Són molt bons invertits aquests minuts en aquests recursos concrets, així que moltíssimes gràcies per la teva participació i agafarem unes quantes preguntes i te les transmetrem per respondre-les el dijous, si et sembla. Una vegada més, us dono les gràcies per haver-me convidat i per confiar en mi. I us felicito per la iniciativa, perquè és necessària. Moltes gràcies. A tu. Moltes gràcies. Anem ja a la part final del programa. Fins ara. Bueno, moltíssimes gràcies, Oriol, Anna, per haver-nos acompanyat a aquest petit espai. Esperem que amb vosaltres, que esteu ara en directe, però també les persones que ho veieu després en diferit, es desperti moltes preguntes. Sisplau, desperteu-les. I compartiu-nos-ho, perquè el dijous tindrem l'Anna novament i podrem aprofitar per donar respostes. Avui, després de recursos concrets, és veritat, ara encarem una part final del programa i el que volíem compartir-vos és, com que ens agraden aquestes paraules, aquests jocs de paraules, la regla de la Z, en castellà, juzgar. Si le quito la Z a juzgar, ¿qué queda? Jugar. I el que hem volgut fer precisament és anar més enllà d'aquesta mirada de judici i posar en joc algunes preguntes. Oriol, ho tens preparat? Us compartim un petit espai en el que, arrel de tot això que es mou, ara, a través de preguntes, podem donar més recursos encara per poder acompanyar també a les vivències d'alumnes i de famílies. Doncs sí, molt bé, ja estem aquí, ja som aquí, amb els companys i les companyes de l'equip CERT, que voluntàriament en aquest temps han estat preparant un document per les escoles i els instituts on treballem d'abordatge d'aquesta situació especial, amb algunes quantes recomanacions, sobretot de cara a tancar el curs.
Aleshores, avui estem amb l'Adrià, que ja el coneixeu, que ens ha estat acompanyant, i amb l'Anna Brallo, que també va estar en una taula rodona, la Lídia Villena, que també, la Laia Català i la Laura Torrella, que tots som coneguts i els heu vist en aquest espai, però avui anem a fer un format diferent. Avui la idea és que volem donar volem jugar, nosaltres juguem a preguntes llançades, que li diem, que agafem una pregunta que ens hem preparat abans i l'agafem a l'atzar i li llancem a un dels components de l'equip. Sí? I això nosaltres ho juguem molt. Així que amb això us volem donar idees concretes. Què tal, companyes, companys? Com esteu? Som-hi. Preparats. Com vulguis. Tothom està amb micro. T'he pillat a totes, a tots, amb el micro tancat. Escolteu, començo jo. Us he passat les preguntes amb el programa aquest, que no faré publicitat, però que podem tocar i surt a l'atzar la pregunta. ¿Vale? I aleshores, a qui li toqui, ja sabeu, ara començaré jo, escull a una persona de l'equip per preguntar-li. Així ho fem pregunta llançada. I no podem repetir. Aviam si ens dona temps de fer 2 rondes. ¿Vale? Sí? Començo jo? Perfecte. Que m'heu de dir, no? Vale, som-hi. Vaig. Mira, doncs m'ha tocat la 5, que és com facilitar els canvis d'etapa educativa. I aquesta pregunta li llenço a la Laia. Laia, tota teva. Com facilitem els canvis d'etapa educativa? Et diria un recurs, per exemple, per les persones, pels alumnes que estan a 6è de primària i que han de fer el canvi a l'etapa de l'ESO. De forma telemàtica, per exemple, el professorat pot jugar a que s'agafin un objecte o una fotografia, un record que els hagi acompanyat durant aquesta etapa de primària i un altre objecte que tinguin per casa i que aquests 2 objectes, per exemple, els hi fiquin un títol i d'aquesta manera puguin començar a agafar aquest record i, per exemple, no sé, ara, amb un objecte que hagin agafat que els hi agradaria, a veure, com t'ho dic, alguna cosa que els agradaria, que han après durant aquesta etapa de primària que els agradaria que es quedés a l'escola i que ho poguessin compartir. I un altre objecte que els porti, per exemple, a una altra habilitat o a una altra informació que hagin après però que els agradaria emportar-s'ho de cara a la següent etapa. I que d'així d'un per un, per exemple, vagin podent passar i els ajudi a poder treballar amb l'alumnat aquest canvi d'etapa. Molt bé, et toca preguntar. Vinga. Pregunto. Vinga. Pregunta número 1. Com ajudem els infants a poder expressar? I aquesta pregunta, a poder expressar qualsevol situació emocional, vivència que hagin viscut durant aquests dies, li pregunto a la Lídia. Rebuda. Doncs primer et diria que hem d'estar disponibles i després potser començant compartint la nostra pròpia vivència. Es pot ajudar a també explicar com ho han viscut, com s'han sentit i poder acompanyar aquest procés. Molt bé. Tenim 20 segons per si algú vol respondre més. Ens donem un minut per resposta. Tenim 20 segons més. Va, aprofito. Jo diria també que això depèn també bastant de l'edat del nen o de la nena i que potser en edats més d'infantil o primers cicles de primària pot ser interessant i útil tenir paraules disponibles per poder ajudar a posar vocabulari, perquè potser en aquest moment encara no hi ha accés a aquest vocabulari. En canvi, quan ja sí que hi ha vocabulari, de vegades és interessant saber com desxifrar, és a dir, mirar quins indicadors està donant aquest nen o aquesta nena, físics, energètics, de comportament, per poder fer petites preguntes i gràcies a aquestes preguntes que ells es puguin adonar d'aquests propis indicadors i que a partir d'aquests indicadors ells puguin expressar. Molt bé. Lídia, pregunta. Val. A mi m'ha tocat la 6, que és important tenir en compte quan fem atenció a les famílies. I li llenço a l'Adri.
Molt bé, rebuda. Per atendre les famílies, jo crec que és molt important el mateix que has dit tu, Lídia, a l'estar disponibles i fer-ho d'acord. Jo crec que això ho perceben i és clau perquè es generi un vincle de confiança i sobretot això, no? Generar aquesta confiança perquè la família pugui compartir la seva situació, la seva vivència i suposo que també tenir present com és el vincle amb l'alumne, no? Tenir molt present com està sent la situació de l'alumne per poder estar atent, no? I trobar també indicadors, com deia la Laura, doncs també poder trobar indicadors a la família per poder treure informació. 10 segons si algú vol sumar a la resposta. Vinga. Jugo la paraula participació. És a dir, durant aquest temps jo crec que hi ha hagut també molta relació entre famílies i mestres i, per tant, ens pot ajudar, per exemple, a que com a escola els fem partícips a les famílies de com s'imaginen també aquest funcionament a l'escola, no? És a dir, que ells, dintre la comunitat educativa, també tinguin una mica de veu i això faci que no hi hagi una única responsabilitat com a mestres, sinó que hi hagi una corresponsabilitat entre mestres, família i alumnat. Així que jo hi afegiria aquesta paraula. Jo vull dir que podem fer activitats amb els nanos que tant sigui online com que sigui presencial, que impliqui una petita resposta, una petita pregunta a la família, una petita resposta a la família. D'acord? Que impliquem, que pensem en implicar a través de petites coses. Adri, et toca preguntar. Molt bé. Doncs la pregunta que em toca a mi fer és la 8. Com mantenir i cuidar el vincle amb l'alumne a distància? I se la llenço a l'Anna. Doncs crec que hi he estat pensant aquests dies bastant amb aquest tema, amb el tema del vincle i la distància. Penso que potser una de les claus és poder donar atenció a totes les coses que estan passant, és a dir, tant atenció en les coses que poden generar benestar com en les coses que no estan generant tant benestar i poder jugar una miqueta a poder parlar de totes aquestes coses. Jo crec que probablement en el moment en què puguem parlar de tot això també serà una cosa que pugui unir o que pugui ajudar que aquest vincle es mantingui més fort, no? O sigui, mantenir-lo una miqueta més enllà del que és purament acadèmic. Vale, doncs vinga, el meu torn de llançar pregunta. Trio, per exemple, la pregunta número 9. Com vetllar o tancar per la dinàmica de grup? I li llenço a la Laura mateix. Perfecte, l'agafo. Mira, algunes idees clau que per mi estan englobades en aquest tancament tenen a veure amb que d'entrada, primer de tot, saber si aquest tancament el farem totalment virtual o hi haurà una part presencial. Si és virtual, hem de proposar dinàmiques que puguin ser igualment sentides, però que els alumnes puguin tenir aquesta part d'experiència que posaríem en la presencialitat, que també la puguin tenir a casa seva. Llavors, això pot ser útil que utilitzar objectes, una mica amb el mateix exemple que posava la Laia abans, utilitzar objectes que els nanos puguin aportar des de casa seva. Això pot ser important. També important el fet que és possible que hi hagi hagut una mica de desvinculació dels alumnes entre ells durant aquest temps, especialment amb les edats més petites, no? Per tant, que aquest tancament també serveixi com per una forma de reconnectar amb el grup, una forma de veure que al final tots érem una sola cosa, no? I que el confinament potser ens ha fet com éssers més individuals cadascú a casa seva, però que el grup segueix existint. I el fet de poder fer un tancament és recordar que hi havia aquest grup i poder donar-li un comiat, donar-li un lloc. I per últim, un recurs molt concret, per exemple, podria ser explicar algun conte, llavors utilitzar la metàfora que t'aporti aquest conte per portar-lo també a la vivència personal, o fer activitats tipus vídeos conjunts, alguna cançó, o aprofitar els noms escrits de totes les persones del grup per fer algun tipus d'eslògan, algun tipus de missatge que tots es puguin imprimir i penjar a casa seva, per exemple. Vinga, acabo amb la primera ronda, fent-li una pregunta a l'Oriol, te la torno a tu, i em sembla que t'agradarà aquesta. M'ha tocat la número 12, que diu: en què pot incidir això que hem viscut en el pla de convivència del centre? Bona pregunta. El primer és que
en el pla de convivència al centre treballem una sèrie de valors i de desenvolupament emocional. Per tant, el que hem de fer és aprofitar aquesta situació. Entendre que la convivència és quelcom transversal, és quelcom troncal i que ara aquesta situació de Covid i de diferència a com hem portat els altres cursos encara ens ho remarquen. Per tant, això primer. Però vull aprofitar i centrar-me molt més en l'equip educatiu, en l'equip docent. Crec que la convivència no és només pels nanos, per l'educació dels infants i joves, ni per mantenir la convivència a nivell de normes, no? Sinó que necessitem nosaltres també cuidar ara molt la nostra convivència, cuidar el nostre tracte uns pels altres. Així que, en la mesura que es pugui, jo aconsello o dono el recurs que els equips directius donin molt més espais en el professorat, en el claustre, per expressar, per veure com estan, o crear grups de treball perquè es pugui expressar, perquè es pugui fer una mica, tastar el clima emocional també del professorat. És clau que ens cuidem a nosaltres i, per tant, proposo aquest tipus de dinàmiques, o bé d'expressió tots i totes plegades, o bé de compartir a través de petits escrits, de petits aspectes i de petits grups aquestes vivències. D'aquesta forma estarem més preparats per poder treballar amb tot l'alumnat. Si us sembla, com que estem a punt de tancar i que ja ens queda poc temps, no farem una nova ronda, sinó que vaig a llançar una pregunta i com quan treballem nosaltres, que fem pluja d'idees primer a Dojo, doncs llenço la pregunta i llancem recursos. Sí? No jugo a l'atzar, perquè hi ha una pregunta que parla més de recursos. I diu, recurs per treballar el benestar de l'alumne, quan pot ser que estigui sol a classe fins i tot, o en grups molt petits, o fins i tot online. Podem recollir totes les realitats que vulgueu. I comencem ja. Va, començo jo. Per exemple, tant si és a nivell individual com en grup petit, crec que és interessant poder posar èmfasi en el reconeixement d'habilitats. Per tant, jocs que puguin anar a triar paraules que jo em reconec com a habilitat o per regalar-li als meus companys. Vinga, sumo. Jo diria celebrar. Celebrar totes les coses que hem viscut, que hem superat, els moments que hem passat junts, les vivències positives, el que ens han permès les que no ens han generat tan benestar. Per tant, celebrar. Molt bé. Vale, mira, amb el grup petit de la classe, per exemple, una de les coses que podríem fer a través d'un mural, doncs fer una mica de pluja d'idees de treballar una mica el sentit comú, quines normes de funcionament els agradaria als alumnes i així també poder treballar aquest sentit crític i quines els hi acosten, quina manera d'estar a l'escola els hi acosta el benestar i que ells ho poguessin escriure. Jo sumaria les petites coses, no? Tornar a recordar totes les vivències viscudes i poder fer una carta o alguna cosa on poder anotar tots els aprenentatges, totes les vivències que hem tingut i sobretot prioritzar aquestes petites coses. I també aprofitar el recurs aquest de la carta per agrair i poder-li entregar a un company, a una companya o al grup en general. I jo aprofitant, ja que estem en un entorn bastant virtual últimament, doncs aprofitant els recursos audiovisuals. Crec que aprofitar curtmetratges o material audiovisual que pugui ajudar a connectar emocionalment al grup i treure'n profit. Doncs jo tanco amb la idea d'expressar de la forma que sigui. Si dèiem de fer una carta, doncs podem expressar amb manualitat, amb quadre, amb cançó, expressar, donar espai a l'expressió per poder extreure tota la part emocional. I vaig a sumar encara una altra, m'ho permeto. Amb els més grans podem treballar la següent versió, que ja va sortir en altres moments, la següent versió. Amb tot això que ha passat, no sóc la mateixa. Quina és la meva següent versió? Gràcies, companyes, companys.
Ha estat un plaer. Moltes gràcies per sumar. Moltes gràcies a Gràcies a tots. A tu, Oriol. Gràcies a tots. Gràcies. Gràcies per jugar. Bueno, moltíssimes gràcies per haver posat aquests recursos en joc, Oriol, mentre vas venint. Moltes gràcies també als que esteu en el xat. Els que veieu en diferit, no, però aquí estem super a tope amb diferents comentaris i compartint. Jo no vaig tenir l'oportunitat de respondre el dia que heu parlat de la següent versió, no? D'una evolució. I la veritat que aquest moment 2 és un moment especial també per poder anar cap a aquesta versió, cap a aquesta millora, cap a aquest transferir o transportar els aprenentatges de tot aquest confinament, de tot aquest procés, cap a la realitat del nostre dia a dia educatiu. Oriol, ja estàs aquí. Ja estic aquí. He creuat la porta, simplement. Molt bé. La veritat és que us convidem a que feu servir aquest tipus de jocs. Aquest és un joc de participació molt senzill, no inventem res, li diem preguntes llançades, com heu vist. El dijous posarem un recurs, que ara no posem perquè és una mica just, però l'Anna Carpena ens havia passat també un recurs i el posarem dijous, aprofitant que està Spoiler. la pròpia Anna. Sí, sobre abraçades, sobre autoabraçades, ja el posarem. Ramiro, aprofito per llançar-te a tu una pregunta, no? Ja que al principi ara no estaves a la taula, però llenço una pregunta. Com que hi ha unes quantes no han sortit i jo he jugat a l'atzar, però en l'última he fet trampa, a veure si puc llançar-te una d'aquestes. Però amb la condició que jo la contesto, però vosaltres al xat també, eh? Va, la pregunta és per tots. És bona. La pregunta és per tots. Que per cert hem respost, hi havia alguna... Sí, ens han fet preguntes i volent o sense voler, la Laura ha contestat alguna, l'Anna també. Dale. Mira, no sé si ha sortit perquè ja se m'ha actualitzat el programa, però acaba de sortir una que diu com gestionar les emocions dins del claustre. I crec que ha sortit, però ara això me l'ha tornat a sortir, així que la juguem. Com gestionar les emocions dins del claustre. El primer que em surt dir és que, clar, aneu contestant, no és control emocional, això ja ho tenim clar, ja hem passat per aquí, i per tant no és amagar aquesta emoció o no mirar-la i no resoldre-la, sinó que gestió implica transformació. Per tant, per poder transformar, cada cop tenim més amb tot un programa de convivència que estàvem treballant i que havíem d'entregar allà al març, però que tot aquest confinament ens ha parat una miqueta tot aquest procés a les escoles, als centres educatius. Sabeu que s'estava treballant molt una mirada restaurativa. Una mirada restaurativa que implicava poder treballar en cercles de paraula, en cercles de pau, gestionar una emoció en el claustre, una emoció present, que podria ser dels propis educadors o educadores o potser, per què no, dels alumnes, de les famílies, de la comunitat en si. També implica poder donar un espai de veu, mirar aquesta emoció que hi ha present en nosaltres a través d'un cercle de paraula que, ojo, no cal ara que sigui presencial, nosaltres hem fet aquests processos, oi que sí, Oriol? A través de videoconferències i seguim sorprenent-nos de com ens podem emocionar darrere una pantalla i com ens podem sentir propers i properes, també darrere d'un ordinador o d'una tablet o d'un que sigui. Vosaltres, què esteu dient? A veure. Coses molt interessants. Estem a l'últim minut. L'activitat de l'objecte també estaria bé per als docents. Perfecte, Yolanda. Mira, Mercè, estàs aquí. Mercè, hola. Jugar és una bona opció. Buscar, crear humor. Se'n van saltant. Dibuixos, mirar les emocions. Compartir pluja d'idees. Gràcies, Milagros. Són les 6. Ramiro, se m'ha passat molt ràpid. Ha passat volant. Gràcies a tothom per contestar. Sisplau, seguiu fent aquestes respostes i envieu-nos les preguntes que siguin necessàries també per poder seguir per aquesta línia, compartint recursos per poder acompanyar millor a la comunitat educativa. Aquesta setmana, a les vivències de l'alumnat i també de les famílies. Us esperem dijous. Dijous més recursos.